En aquest ben dit parlarem de l'ús de fins i fins a. En general, cal usar la forma composta fins a. Fins a la matinada, fins al mes que ve, fins a un altre, fins a Nadal, fins a la plaça, fins a guardamar, fins a acabar o fins a no poder més. Ara bé, fins a es redueix a fins en aquests casos concrets, quan va seguit d'adverbis i de frases introduïdes per què, quan o en la combinació fins fa. Vegem-ho. Primer cas. Usem només fins seguit d'un adverbi com, per exemple, fins ací, fins allà, fins ara, fins demà, fins tard, fins aleshores o fins aviat. També es consideren adverbis els dies de la setmana usats sense determinant. Fins dilluns o fins dimecres, que indiquen el dia de la setmana immediatament anterior o posterior. El paquet que esperàvem no va arribar fins dilluns. Aquesta setmana treballarem fins dijous. Segon cas, quan hi ha una frase amb verb en forma personal introduïda per què o quan o en la construcció de temps fins fa. Ha estat així fins fa 5 minuts. No pararà d'insistir fins que li diguem que sí. No sé fins quan podré aguantar-ho. Cal no confondre aquest fins, que és una preposició que marca uns límits d'espai o temps, amb el fins, que es pot substituir per fins i tot. Fins els més savis s'equivoquen. Fins i tot els més savis s'equivoquen. Ha aconseguit vendre fins els mobles vells i corcats. Ha aconseguit vendre fins i tot els mobles vells i corcats. Ben dit, utilitzarem fins a en general i només fins quan vaig a seguir d'adverbi fins ara, fins demà, fins tard, fins dilluns o en les combinacions fins fa, fins què i fins quan.